La discriminació cap a les persones LGTBIQ+, continua sent una realitat. Més enllà dels moviments reaccionaris en contra de la cultura woke, que estan ara tan presents a les redes socials i als mitjans de comunicació, hi ha una altra realitat que és més subtil però igual de nociva. Aquesta s'infiltra en lo quotidià, en el llenguatge, comentaris, acudits i inclús en actituds que per a molts passen desapercebudes. Això, que podríem anomenar microagressions, continua reproduint estereotips, reforçant prejudicis i continua alimentant la discriminació, que a primer cop d'ull molts no notem. Avui, en commemoració del Dia Internacional contra l'homofòbia, transfòbia i bifòbia, ens hem reunit unes companyes per a compartir les seues experiències. Hola, què tal? Com esteu? Hola. Bon dia. Bé, en primer lloc, m'agradaria preguntar-vos si sentiu que a hora d'ara els centres educatius són un espai segur per a les persones LGTBIQ+, i si heu notat en els últims anys alguns canvis a favor de la inclusió i la visibilització del col·lectiu en l'aula. Jo sí que considero que l'espai segur és un procés que estem tractant de poc a poc, no? Anar millorant el que tots i totes ens sentam en un entorn que puguem estar i ser el que volem ser, però sí que és de veres que estem en un procés de transició, o sigui, que encara estem en ello, vull dir, anem a poc fent, però no, és una realitat que encara no és certera, no? Encara no és de facto. Sí, estic d'acord en el que ha dit Maite. Pense que al final els centres educatius estan conformats per tota una comunitat educativa que al final són persones i malauradament d'aquestes persones hi ha algunes que lluiten per a que siga un espai segur i altres que potser encara no. Jo en aquest sentit crec que a banda de que el centre ha de fer moltíssim per a canviar, que s'ha fet molt, que s'ha canviat molt en aquests últims anys respecte com se tractava les persones LGTBI, del col·lectiu, o les referències que fèiem als estereotips, o i tu per què no tens una dona, i tu per què no t'agrada el futbol, que això m'ho han preguntat moltes vegades. Més enllà de que des del centre sí que podem fer coses, des de la resta de comunitat educativa, les famílies, les societats, hem d'implicar-los d'alguna forma més per a que el que puguem fer en el nostre alumnat o en el col·lectiu o en el professorat també aplegui a les famílies i les famílies formen part d'aquest canvi. I com a docents, per exemple, si vos trobeu en una situació de discriminació dins de l'aula, com ho gestionaríeu? És parar, frenar la classe i resoldre el problema. Sí, completament d'acord en que la forma d'enfrontar aquests problemes és parar i denunciar-los dins de la classe i tractar en l'alumnat precisament que no se poden consentir qualsevol tipus de violència contra el col·lectiu o contra qualsevol altre. I pel que fa a vosaltres, per exemple, per descomptar, si voleu compartir, hi ha alguna situació en la que vos heu sentit assenyalades per la vostra identitat? I si jo parlo per la meva experiència, és molt fàcil. És el primer que se'm ve al cap, no? És l'anècdota del no ho pareixes, que he de portar un cartellet així, hola, m'agraden els homes, també m'agraden les dones. Jo en aquesta línia, i me'n vaig un poquet més abans, és el mateix, però a més que interioritzem tant el missatge, les microagressions que dins del col·lectiu se produeix també. No us sembla que sóc gay, no sembla que li agraden els xics. I dins del col·lectiu n'hi ha persones que diuen és que se li nota la pluma. I què? Jo, per sort, a l'àmbit laboral no he patit que jo recorde, perquè això a voltes també es borra. Sembla una bobada, però se borra. No he patit ninguna agressió molt explícita. A mi és que me va costar visibilitzar-me uns quants anys per el comentari que he fet abans d'assumir les microagressions com algo propi, però el primer any treballant sense visibilitzar-me, sí que me deia algun alumne professora, intentant fer mal. Sí, perquè com gestiones això en l'aula? O amb uns companys? El primer any treballant amb alumnes que jo tenia 22 anys i ells tenien 20 anys era molt difícil. Al final, les ferramentes per a defendre's d'aquesta situació, nosaltres com a professors també, el que has dit, Diana, podem transmetre-les i el nostre alumnat pot saber que té persones en les que pot confiar.
sí creu que, com comentava José, com a educadors, com a persones del col·lectiu, vosaltres també podeu ajudar, o l'educació en general hem de poder ajudar a... El parlar dins de l'aula de la teva vida personal, sexoafectiva, és una elecció personal. I sí que m'han arribat a dir alguna companya, no, és que no cal que parles de la teva vida personal dins de l'aula. I jo sé que m'ho dia per ser del col·lectiu, perquè jo l'havia sentit parlar al llarg del curs amb altres companyes, de comentaris que havia fet o alguna cosa, i això no... estava més reservat a mi. Jo parlava, abans mencionàveu els referents. És fantàstic dir-ho, però és que si tu veus que hi ha una persona davant de tu, siga el teu professor, siga el teu amic, o siga una persona, sí, un referent, algú que tingues, que tinga un altre tipus de parella o altre tipus de formes de relacionar-se, això et dona suport a tu com a adolescent, com a persona en canvi, en transició, en un moment vital del que siga, dona suport. Vull dir, jo no vaig a obligar a cap alumne a dir-li a ser o a sentir una manera, però tampoc m'agradaria que m'obligaren a mi a sentir d'una altra manera. Gent del col·lectiu també opina que la gent bisexual, això, s'ha de triar i t'has de posicionar. I per desgràcia dius, ostres, que tu m'hauries de comprendre, no? Que tu també has passat aquest tipus de microagressions, també has passat el moment de dubte, el moment de no saber. Jo, en la línia també que apuntava Diana i que dius tu, al final és que parlar de nosaltres hem de ser conscients que té un risc, per desgràcia encara el té, de rebre un missatge negatiu respecte a la nostra sexualitat, la nostra forma de sentir o de compartir la vida en una persona, i hem de ser conscients que pot suposar activisme. Totalment, totalment. Quan, per lo que siga, comentes, visibilitzes que en el meu cas eres lesbiana, alguna volta, i dins de l'àmbit laboral, m'ha vingut el comentari d'una persona determinada que me diguera ai, jo és que m'encantaria ser-ho. Podeu pensar en altres ferramentes que pugueu comentar per a que la gent siga conscient de que està dient o fent una microagressió? Sí, jo crec que a veure, les microagressions al final estan quasi basades en estereotips i quan t'obliguen a que tu t'adaptes a l'estereotip i si no ho estàs fent bé, és una microagressió. I també aniria un passet més enllà, el llenguatge és molt important, com parlem, el que expressem, el que abans era considerat o s'utilitzaven certs termes de rebuig per a desprestigiar alguna persona, part del col·lectiu els ha agafat com a bandera, com a senyera, no? De dir això, sí, jo soc. I no? És pegar-li la volta a certs conceptes de dir no, jo em soc gay i la paraula gay o homosexual no és, o gay no és una cosa negativa. I crec que estareu d'acord amb mi que tots, jo la primera, o parle per mi, encara tenim en la nostra ment certs rols o comportaments més establerts ahí de real que m'encantaria cremar, però que els tenim per la societat en la que vivim i que ens costarà. Per tant, és normal que gent que ens estiga escoltant diga ai, però és que per a mi no és una microagressió. Ja, bueno, però tal vegada és que ho tens tan arrelat que no t'ho has plantejat, no? Sí. Jo crec que una bona ferramenta també és precisament estar disposta a escoltar el consell o l'ajuda que t'està brindant una persona del col·lectiu que si t'està dient que és una microagressió, entenc que la reacció primera pugui ser defensar-se, perquè probablement a més t'has pogut estar sentir mal de fer-la, però ha d'haver un moment en què has de confiar en el que t'estan dient i intentar fer la reflexió i intentar modificar aquesta conducta. En aquesta línia sí, és veritat que, per exemple, n'hi havia comentaris que per sort no se senten tant, però abans eren molt habituals, que és una microagressió, que era, per exemple, una parella de dos xics, qui fa d'home i qui fa de dona, o una parella de dos xiques, o... Jo, per sort, fa temps que no la sent, tot i que m'ho han preguntat, i fins i tot dins del col·lectiu se plantejava qui fa d'home i qui fa de dona. El que faig jo és utilitzar el meu propi nom. Jo, legalment, no, tinc un nom, però a mi s'adrecen a mi amb un altre. Per tant, és tan senzill com començar el primer dia de classe dient mireu, jo seré tal oficialment, però a mi dieu-me
Maite. Per tant, imagina que es fa l'efecte llamada, no? I la resta... M'ha sigut bé, les vegades que he utilitzat a l'aula, m'ha sigut bé el dir-me pues, el meu nom. Jo vull que m'anomenes. Dius, val, fantàstic, i ho anotes, i ja està. A col·lació de tot això que esteu dient, què més penseu que és essencial per intentar crear un espai tant de treball com d'estudi que siga realment segur i inclusiu amb totes? Jo crec que una cosa molt important i molt difícil és establir vincles amb les persones, vincles afectius, vincles emocionals, preocupar-te per les persones de veritat. Al final, com a docents, no podem ser simplement uns tècnics que venim així a impartir uns coneixements, i fins i tot en els nostres companys i companyes. Jo diria també, m'aneu a perdonar, el tema de la normativa. Tindre protocols, tindre establertes certes paràmetres o guies des de part de l'alumnat, des de dalt fins a baix, no? Que afecte a tota la comunitat educativa. Bellíssim, m'han encantat els dos, la veritat, perquè són dos àmbits molt diferents, però crec que els dos molt necessaris. No? La part d'un protocol, la normativa, i el poder de l'afecte, la importància de l'afecte, que a més moltes voltes està com més oblidat. Si voleu, per finalitzar, teniu algun missatge per a les persones que estiguen escoltant-vos, que formen part del col·lectiu o que no, i que vulgueu fer-les aplegar? Intenta acudir a una red de suport que siga favorable, perquè com hem parlat de l'afecte importantíssim, i dona temps també, no? Això no és una cosa que ni la societat canvia en un dia, ni tu canvies en un dia, ni el teu entorn va canviar en un dia, per això, pues això, temps, paciència i suport, referents, me pareix. Jo el que potser els diria és que ens tenen ací, i quan dic que ens tenen ací me referís al professorat, a la directiva, a les persones del centre educatiu en el que estiguen, que si necessiten ajuda que la busquen perquè la trobaran. Els referents que ha dit Maite són fonamentals, que puguen tenir referents, que puguem ser referents sense ficar-nos més mèrit del que simplement són persones individuals en les nostres experiències, i després fonamental també les persones aliades que se visibilitzen també i que demostren que van estar ahí recolzant a la gent del col·lectiu i sense jutjar, escoltant i que estan ahí per a defendre'ns també.